En moltes ocasions, els usuaris desconeixen que hi ha serveis de l'atenció primària facturables perquè els cobreix una entitat asseguradora. Per aquest motiu, acudeixen al centre de salut sense cap document. És important generar el compromís de lliurament i entregar-li a l'usuari una còpia signada per ell o l'acompanyant. Aquest document certifica l'assistència al centre de salut a causa d'un accident facturable i el compromís de fer-nos arribar els documents pendents en un termini concret de temps. Per generar aquest document, només cal entrar a facturació a tercers i afegir el tipus de cobertura. Ens demana guardar les dades. Acceptem i cliquem al botó Documents. Seleccionem Compromís de lliurament i l'imprimim clicant a Listar. Suposem que ja tenim les dades actualitzades de l'usuari i tota la documentació. En aquest cas, el comunicat amistós de l'accident, la pòlissa de l'assegurança del vehicle i l'informe de la visita, sense antecedents patològics. Amb totes aquestes dades, podem fer la factura. Cerquem a l'usuari a l'equip administratiu. Per poder entrar a l'apartat de facturació, tenim dues opcions. 1. Anem a la pestanya Visites del menú principal i escollim Visites programades. Posem el cursor sobre la visita realitzada. Cliquem el botó dret del ratolí i seleccionem Inserir règim de finançament. A continuació, triem el tipus de cobertura i cliquem la pestanya de facturació a tercers. 2. Anem directament a la pestanya Facturació a tercers del menú principal i escollim Registre de factures. Una vegada dins del programa de registre de factures, ens trobem tres apartats ben definits. Identificació, finançament i detall de factura. A l'apartat d'identificació, el programa rescata automàticament totes les dades de l'usuari. Per tant, només haurem de comprovar que siguin correctes. A l'apartat finançament, primer hem de seleccionar el tipus de cobertura dins la primera pestanya, en aquest cas, accident de trànsit. Veurem que s'activa la pestanya que ens permetrà posar les dades de l'accident. A la pestanya mútua trobem un desplegable en el qual haurem de cercar l'assegurança del vehicle. Al costat, si la mútua està adherida al conveni UNESPA, la casella es clica automàticament. Si no ho està, cal recordar que s'ha de facturar com a particulars mútues privades. Afegirem també el número de pòlissa, la data de caducitat i, si cal, les observacions. Anem ara a la pestanya Dades accident. Ens demanarà guardar les dades. Acceptem i seguim. Aquest apartat cal emplenar-ho amb totes les dades que disposem de l'accident. Relació, matrícula, nom de l'assegurat i del conductor, hora del sinistre, hora de l'assistència. També podem incloure una petita descripció de les lesions. Com més informació posem, més completa serà la factura. Si tenim el comunicat de l'accident, cal clicar la pestanya per indicar-ho. Si hi ha més vehicles implicats, podem afegir les seves dades clicant la pestanya Nou vehicle. Un cop tenim totes les dades afegides, anem a l'apartat Detall factura. En el moment que ho guardem per primera vegada, es genera un número provisional de factura. En concepte facturable, cliquem la fletxeta i seleccionem Urgències UNESPA. A la quantitat, anotem el total de serveis prestats. Abans de posar la quantitat, surt un avís que ens demana si volem passar la factura definitiva. Hem de clicar que no perquè no tenim totes les dades afegides. La data ha de coincidir amb la del dia de la visita, que podrem confirmar mirant l'informe clínic. Comprovem que totes les dades siguin correctes i ara sí, podem passar la factura definitiva. Cliquem al botó Documents, imprimim dues còpies de la factura i dues còpies de dades de l'accident. Fem fotocòpia de tots els documents, en aquest cas, l'informe clínic, el comunicat amistós i la factura de la pòlissa, i els adjuntem als documents que acabem d'imprimir. Tramitem la factura seguint el circuit establert a l'equip.